municipal, o sigui, a nivell més... Calamand de Vila va decidir ser de Convergència i Unió gràcies a un treball de tesi doctoral de la Universitat de Barcelona. Aquest projecte estudiava les inclinacions de vot segons la classe social i les creences religioses. Així, Vila va descobrir que Convergència i Unió era el partit polític amb més amplitud de creences i classes socials. I seguint amb les preguntes de l'entrevista, Calamand de Vila va explicar en què dedicaria 100.000 euros. Vila els dedicaria a canviar bombetes, calefaccions i tot el que ens pugui donar eficiència energètica. Gràcies a les preguntes enviades des del Twitter, Calamand va poder lluir la seva promesa de reduir l'IBI el proper any 2013 o la seva insistència davant el govern català per augmentar la freqüència d'aturada de trens a l'estació de Cardedeu. L'actual alcaldessa va superar amb èxit les preguntes del concurs sobre coneixements del poble. De 16 preguntes en va respondre correctament 10. Quin local hi ha ara a l'antiga fàcil? Espera't, sí, home, l'antiga fàcil, que en parlem molt. L'has vist molt, no vols xivetar, eh? Que tenim aquí la clata. És aquella d'allà baix, que hi anem a dinar a vegades, al costat de la Lola, el bar del costat de la Lola. El Manolo, molt bé. Tot i el caire de l'entrevista, que semblava endinsat en campanya, el polític de cafè també va deixar veure una petita part personal de la candidata a les eleccions. Calamand de Vila cada matí es lleva a les 5 del matí per insomni matinal. Una vegada desperta, es posa al dia de l'actualitat en premsa digital, La Vanguardia o el diari Avui.